Des de l'Associació Catalana de Municipis volem ficar a l'abast dels nostres electes locals les millors tècniques, les millors habilitats, les millors accions formatives, però també els millors valors i actituds de cara a poder connectar amb la ciutadania del nostre país, amb les seves necessitats dels respectius pobles i ciutats. És un catàleg de formació molt ampli i aquí parlarem de temes diversos. Parlarem de comunicació en moments de crisi, parlarem d'eines per poder gestionar equips, per poder-los cohesionar, també parlarem d'estratègies polítiques, en fi, tots aquells instruments, tots aquells elements i totes aquelles eines que ajudin a poder fer una campanya política amb tots els recursos disponibles. Vam començar informatitzant processos, després vam continuar captant l'opinió de la ciutadania i habilitant processos de participació, i ara ja estem de ple amb el disseny de serveis personalitzats, basats en dades, en temps real. És una cursa cada cop més exigent i les administracions locals hauran de fer molts esforços. Nadie nace con la capacidad de comunicar bien, de construir narrativa. Es algo que se puede aprender, practicar, perfeccionar. Y yo creo que ahora, en el mundo político catalán, que es necesario. La marca personal és una eina que està basada en la comunicació i és molt important per les persones que volen liderar avui en dia en el context en el que estem. És una eina que es construeix des de l'autenticitat, des de la connexió amb les persones i amb la mirada posada en el llegat que cadascú volem. Tenir habilitats per poder afrontar tots els reptes, diguéssim, del món local al segle XXI. La segona, innovació pública. I la tercera, convertir els intangibles en objecte de gestió. No? La política ha d'aprofitar qualsevol oportunitat que tingui per interaccionar amb els ciutadans del seu municipi, perquè són una font de coneixement de la realitat del municipi, dels problemes del municipi, i a vegades són aportadors de solucions als problemes del municipi. En aquests moments és moment de començar a enfocar el que ha de ser la reconnexió i l'enfortiment de la confiança ciutadana per aplicar les millors polítiques públiques de progrés, de benestar i sobretot de futur dels nostres pobles i ciutats.